El número 1 del món i també aconseguir altres premis importants que no només han reconegut la seva trajectòria esportiva. Parlant del Premi Príncep d'Astúries i també de la seva fundació. Avui parlarem amb Rafael Nadal de què pensa fer quan deixi la raqueta. Abans, començam repassant el millor any de la seva vida professional, l'any 2008, l'any en què ha aconseguit el número 1 del món. L'any 2008 marca un abans i un després en la història del tennis. Roger Federer, per a molts el millor tenista de tots els temps, fa 4 anys que és l'indiscutible número 1 del món. Els seus rivals surten a la pista derrotats, tots excepte un, Rafael Nadal. Fa 2 anys i mig que el manacorí ha iniciat la persecució del suís. Federer encara lidera la cursa, però pel retrovisor veu que Nadal s'apropa perillosament. Gener de 2008, Federer avantatja Nadal amb 1.400 punts. Els motors es posen en marxa a Xanai. El manacorí fa una bona posta a punt. Supera Carles Moyà en una semifinal duríssima i cau a la final amb un gran Juhni. El número 2 del món és a punt per afrontar el primer gran slam de la temporada, l'Open d'Austràlia. I don't know what's happening here in Australia, but I really don't know, but in the afternoon, if I am in the room, I sleep 2 hours. So I never sleep nothing, but here, I don't know. Yeah. Australian siesta, you know? Rafael Nadal completa la millor actuació de la seva carrera a Melbourne Park. Arriba fins a les semifinals, igual que Federer. Roger have, I don't know, 15 Grand Slams without losing before semifinals or something like this. I never won a Grand Slam outside of clay. I would love win anyone, and if it's this one this year, better. Nadal s'acomiada davant la revelació del torneig, el francès Jean-Wilfried Tsonga. Difficult to say a lot of things about this match because I said, no, he played better than me. Federer també cau a les semifinals. En la cursa pel número 1, Nadal accelera i es queda a 650 punts del suís. Els vuitens de final a Rotterdam i els quarts a Dubai donen pas a la gira americana. S'ha de fer el possible per intentar sortir de Miami amb els 7-5 primers de rei, no? Per arribar a la terra amb un bon marge i amb una puntuació ja que té una tranquil·litat com per no haver de dependre completament de la temporada de terra. Djokovic en semifinal. Sí, está claro. Juego con Djokovic en semifinal. Es un partido dificilísimo. Quizás el jugador más en forma del circuito en este comienzo de temporada. Y vamos a ver lo que se puede hacer para intentar conseguir la victoria. Right. Mi objetivo antes de venir aquí ya eran 1000 puntos, pues hoy lo he conseguido, que tengo 1020 después de este partido. Este es un fallo, un fallo. Ahora, si aquest desgorro guanya aquest punt, ha guanyat el partit. Ay, yo no vull moure. Però si no ho mires també perdrem igual, eh? Mira, mira, jo ho dono en un plat. Més d'una copa. Bueno, i podrà posar les ensalades aquí. Una semis i una final, dos Master Series i més en pista ràpida, és per nosaltres un bon èxit. Hem recuperat un bon tenis
en el final, bueno, crec que mos haurà servit per anar amb una bona mentalitat per començar a la gira de terra. Pues que si continuo yo, si tanto no tengo idea y en qué ritmo, pues tarde o después de que haré ganando un título, porque por desquiarte, ya después de estar de prapa, si te falta ya te tallen. El número 2 del món no va errat. Nadal ha firmat el primer tram de temporada més complet de la seva carrera. Les sensacions no poden ser millors ara que arriba a la terra batuda. És el seu hàbitat natural, una superfície on el manacorí és pràcticament invencible. No sé si terra és equivalent a victòria, ni molt menys. No? Els darrers anys tot ha anat molt bé, però som conscients de que en qualsevol moment pues, arribaré a Monte Carlo, perdré, i arribaré a Barcelona i perdré, i això és lògic, la noia és que ha de ballada. No? Monte Carlo is one of the most glamorous cities in Europe, and the playground to the rich and famous. All of me. Why not take all of me? La primera parada és Monte Carlo. Nadal i Djokovic són dues de les grans atraccions. Arriba el moment de posar les cartes al descobert. I wanna lose them. Take my arms, I'll never use them. Obviously he's a very, very dominant player, and he's the best player in history, probably on this surface. Només era qüestió de temps. Els dos millors jugadors del planeta es troben enguany per primera vegada a la final de Monte Carlo. Nadal ja ha guanyat a Federer les dues anteriors. Serà capaç de tornar-lo a vèncer i encadenar el seu quart Monte Carlo consecutiu? Es increíble, ¿no? En mi vida no hubiera podido imaginar ganar una, dos, pero cuatro ya a veces es imposible que se pasara por mi cabeza. Mejor no habría podido empezar la temporada de tierra, ¿no? Arribo un pèl més cansat de lo habitual, però també pues, a la vegada amb la confiança d'haver guanyat Monte Carlo i de ser... El prengués com a entrenament estaria a Mallorca, entrenant el dematí i disfrutant de la tarda amb els amics. No? Vinc aquí a donar-lo tot i l'altre, que cada any Barcelona és un torneig especial. Jodamos. Y si ves lo que llevo detrás y lo que viene adelante, vas a ver cómo no va a ser poca cosa, ¿no? O sea que... Molt content, ja que és un torneig molt especial i només amb respecte als rivals i amb humilitat es podrà seguir igual. En aquest moment el meu objectiu principal és Roma, no? Després serà Hamburgo i després serà Roland Garros. No? Torno a jugar més com he fet sempre i sempre sí. Anant bé. Rafael Nadal va llançat. És el primer tenista de la història que encadena 4 Monte Carlos i 4 Godos consecutius. El Foro Itàlic pot sumar també el quart Master Series de Roma, però la ciutat eterna pateix el primer contratemps de l'any.
Y quizás he jugado mucho esta temporada.